Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia millorarà la qualitat de la seva aigua potable i la gestió del sistema de clavegueram de la ciutat. Palma de Gandia i Ador ja poden utilitzar l'aigua de l'aixeta per a beure i cuinar. Conèixer què ocorre en tot moment en el procés de depuració de les aigües de Gandia i en temps real. Esta és una de les avantatges del nou sistema de digitalització de clavegueram de la ciutat, que durà a terme Aigües de València, el projecte Digitamed, un projecte amb un cost de 2,3 milions d'euros i que serà costejat en part gràcies a 1,3 milions de subvenció que arriben a través d'un programa PERTE financiat amb fons europeus. Este és l'anunci que realitzava esta matí en roda de premsa l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i el conseller delegat d'Aigües de València, Dionisio García. Un projecte amb el qual es modernitza el procés de depuració de l'aigua de Gandia i que va a permetre monitorar en tot moment el que ocorre en les nostres canonades. D'esta manera es pot realitzar una millor gestió, detectant ràpidament possibles fugides i també es millora la qualitat de l'aigua, ja que es controla també els nitrats i altres elements contaminants. Però aquests no són els únics avantatges. Pues a més de la millora de la qualitat de l'aigua, que com vos dia ja és una de les millors d'Espanya per tot el que hem sigut capaços d'invertir tots aquests anys, ens ajudarà a promoure l'ús de l'aigua de l'aixeta front a l'aigua embotellada i també l'ajuda a previndre les inundacions que ja vos hem comentat. Podrem ser capaços, a més de tot això, de reduir el consum energètic i les emissions de CO2 per a la millora de l'eficiència. Per altra banda, els avanços tecnològics i la digitalització aportaran més transparència a aquesta gestió de l'aigua de la ciutat i la modernització dels processos i la digitalització va a crear i a generar nous llocs de treball qualificats. Un altre dels aspectes que es veuran millorats amb aquesta iniciativa és que servirà per a previndre i perfeccionar el sistema de clavegueram davant possibles inundacions. Gestionar d'una forma més eficient ens permetís dimensionar les noves inversions, les noves necessitats de la ciutat pues en dades concretes i, per tant, fer-ho d'una forma més efectiva i en definitiva, pues, també ens permetís fer simulacions per a previndre episodis que no són desitjables, com quan plou d'una forma pues, molt forta, com ja coneixem, i veure... Pues, entrenar-nos per a veure com podem, d'una forma pues, més àgil, resoldre els problemes que puguen eixir. Este nou sistema de monitoratge s'implantarà a través de la instal·lació de sensors en tot el clavegueram de la ciutat durant l'any vinent i podria estar operatiu en 2025. Després d'una setmana de restriccions, Palma de Gandia i Ador ja poden utilitzar l'aigua de l'aixeta per a beure i cuinar. Un despreniment de terra en el pou de la Serra d'Ador que subministra amb dos municipis va provocar problemes de terbolesa. Ahir, la Direcció General de la Conselleria de Sanitat va autoritzar de nou el consum davant uns resultats favorables en l'analítica de l'aigua. Els ajuntaments d'Ador i de Palma de Gandia s'han mostrat contents per la notícia, però continuen presentant problemes amb el subministrament d'aigua. En el cas d'Ador, la urbanització Monte Corona, que depèn d'un altre pou, presenta problemes des d'abril. Tal com va ocórrer fa uns mesos actualment, segons ha indicat l'alcaldessa Manela Faus, el consistori ha hagut de repartir garrafes d'aigua. Per la seva banda, l'alcaldessa de Palma de Gandia, Paula Femenia, es mostra contenta de recuperar l'aigua potable, però indica que no és una solució definitiva. Des de 2019 depenen del pou de la Serra d'Ador per a poder proveir-se d'aigua. La seva intenció és adherir-se a la xarxa de subministrament de la Mancomunitat de Municipis de la Safor i tant Ajuntament com Mancomunitat es reuniran amb la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a estudiar si és viable aquesta alternativa.
Gandia compta des d'esta setmana amb dos nous espais per a l'activitat física a l'aire lliure en l'Avinguda del Grau, que complementen l'oferta esportiva de la ciutat i que, a més, tenen com a característica diferenciadora que es tracta d'unes instal·lacions intergeneracionals dirigides a la població major i juvenil. Esta nova zona esportiva està possible gràcies a una inversió de quasi 80.000 euros, finançada íntegrament pels fons Next Generation. L'actuació de l'Avinguda del Grau es divideix en dues zones d'activitat. D'una banda, el conegut com a espai Training Box. Es tracta d'un gimnàs a l'aire lliure, dirigit a la població jove, per a la realització de múltiples exercicis esportius, basats en l'entrenament CrossFit. Per una altra, un circuit biosaludable, que té com a propòsit promoure i fomentar l'activitat física en la població major, posant a la seva disposició un parc o circuit biosaludable a l'aire lliure perquè puguen realitzar exercicis físics amb regularitat. Bueno, hem aprofitat una subvenció, una nova subvenció europea, en este cas de 80.000 euros, una intervenció que millora un espai que no s'aprofitava i hem convertit un espai que estava desaprofitat en un parc d'entrenament a l'aire lliure i biosaludable. I això és la doble funció. Primer, un espai d'entrenament que serà molt aprofitat perquè està al costat d'eixe eix des de Corea fins al Grau, que ja és molt utilitzat per a la pràctica de l'esport i crec que ara reforçarem amb esta nova instal·lació. Però a banda d'entrenament a l'aire lliure té també un espai biosaludable i això era l'objectiu de la inversió en fons europeus. Jo crec que és molt útil explicar que les inversions en fons europeus transformen espais que no s'aprofiten en espais aprofitables. En tots dos casos, les zones també porten incorporada la instal·lació de càmeres per a controlar l'aforament. El més important també és que això té un component de Smart City, un component intel·ligent, perquè les zones esportives, la novetat és que estan controlades per càmeres. Molts veïns i la Junta de Districte ens demanaven sempre que tinguérem espais on el manteniment s'assegurara no solament en una qualitat com la que presta l'Ajuntament de conservació, sinó també en control per videocàmera. Això serà possible integrant-ho en la plataforma intel·ligent pròximament des de l'Ajuntament de Gandia, però en qualsevol cas amb control de càmeres. El PP ha intentat lligar una querella a la figura de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Pel que sembla, una empresa ha presentat una denúncia per no haver resultat adjudicatària en un concurs públic per a realitzar obres en la terminal nord del port de Sagunt. En este sentit, el jutge cita a l'alcalde Gandia, a més de la resta de membres del Consell de l'Autoritat Portuària de València, per a que donin a conèixer la seva versió dels fets. Se han querellado contra la figura del alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, en su condición de miembro del Consejo de Administración de la Autoridad Portuaria de València. En concreto, la querella, se ha querellado una empresa que no resultó adjudicataria y de lo que se estaba. El motivo de la querella ha sido por la adjudicación de un concurso de unos 35 millones de euros sobre la construcción de un muelle en el puerto de Sagunto. Al respecte, l'alcalde de Gandia dona la cara en este assumpte i ha indicat que tots els acords que es prenen per part de l'autoritat portuària estan ajustats a la norma i que ni tan sols va votar l'acord que es va prendre per part del Consell d'Administració perquè va haver d'assentar-se per acudir a la recepció del tio de la porra, ja que la reunió de l'autoritat portuària va coincidir amb les festes patronals de Gandia. I el que ara ha de fer tot el Consell d'Administració, jo inclòs, és anar a explicar què és el que va passar en el Consell d'Administració, en el procediment d'adjudicació i, evidentment, en la garantia de legalitat de tot aquest procediment. No vaig votar perquè no vaig participar de l'acord. Era el dia del tio de la porra del 2021. Jo vaig participar, vaig demanar, recordo perfectament la sessió, perquè va ser la primera o la segona en la que jo, com vos dic, era membre, vaig demanar que se parlara primer dels assumptes de Gandia per a que jo me poguera ausentar rapidíssimament perquè arribaven les bandes del tio de la porra. No vaig participar de la votació de l'acord. La vesprada de dijous va tindre lloc una celebració molt especial a Gandia. L'emblemàtica botiga electrònica Ferrer, més coneguda per Telefunken, va festejar la reobertura del local, que ha renovat la seva estètica. Tot i que ha passat per diversos negocis i noms, porta en mans de la mateixa família i en el mateix lloc des de fa 94 anys. Tal com conta Alfonso Ferrer, actual gerent del negoci, el seu avi, Salvador, va obrir les portes del local per primera vegada en 1929. En un primer moment, com a botiga de joguets, i pocs anys després es va transformar en distribuïdor oficial de Telefunken. Amb este nom, moltes persones encara avui nomenen l'edifici. Malgrat això, a partir de 1982, Electrònica Ferrer va començar a treballar amb Casio i actualment continua amb esta marca.
Estem així celebrant la reapertura, més que la inauguració, la reapertura de l'establiment dedicat ara exclusivament a Casio. Quasi 40 anys dedicats a Casio. Després d'aquesta reforma ja tenim intenció de, igual que van fer en Telefunken en el seu dia, pues ara dedicar a Casio el nostre esforç. És la primera vegada, explica Ferrer, que es renova l'interior de la botiga des que treballa amb Casio. S'ha mantingut l'estructura original i molts elements de l'anterior s'han camuflat amb la nova estètica del local. Fa molts anys que Casio treballava allà amb Ferrer i tenia moltes ganes de fer alguna cosa totalment diferent. Casio ja porta anys canviant un model de negoci, no creu tant en el negoci del bazar, i nosaltres volíem un canvi doncs, amb una joieria, amb un prestigi, amb una imatge. Vam apostar pel Ferrer i crec que ho hem encertat. Autoritats municipals i veïnat de Gandia. Ningú es va voler perdre ahir la reobertura d'esta botiga, que encara que treballa amb una marca internacional, és una de les més longeves del comerç local de la ciutat. Del comerç que sempre aposta, que travessa circumstàncies difícils, però que ho fa sobretot perquè està implicat en la ciutat, amb ganes d'invertir i, des de luego, en el cas de Casio, una marca que és referent internacional, però que se ven a Gandia en un comerç de proximitat que ha volgut també continuar aquesta llarga trajectòria. Jo crec que en una de les cantonades més emblemàtiques de la ciutat. Para nosotros es un orgullo contar con este tipo de gente que siguen defendiendo el día a día porque hay momentos difíciles, mejores, tal, y ahí sigue dando la cara. Ha contratado gente, se ha digitalizado, ha sido un cambio radical, un cambio radical. Estamos locos de contentos, de verdad. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Nova jornada de futbol per al Club de Futbol Gandia este diumenge a les 18 hores en el Guillermo Lagüe, on l'entitat blanquiblava vol fer una festa del partit front al Club Deportivo Castellón del diumenge a les 6 de la vesprada. I és que, abans del partit, la Rotovense Musical pegarà una volta prèvia al camp, com si dels partits del València Club de Futbol es tractara, amenitzant la prèvia del partit, i també es farà una treta d'honor des del centre del camp, fent homenatge de l'efemèride dels 40 anys que han passat esta mateixa setmana d'aquell partit front precisament al València Club de Futbol de la Copa, on el Club de Futbol Gandia va estar molt, molt prop d'eliminar el conjunte. Després, una vegada finalitze tota esta festa prèvia, el Club de Futbol Gandia haurà de vèncer front al Castelló B en un partit on, d'aconseguir la victòria, sumarien la segona consecutiva i començarien a tindre ja ales per a poder somiar en alguna cosa important esta temporada. Això en futbol. En bàsquet, el primer Unispe el Bàsquet Gandia disputa la seua quarta jornada el diumenge de matí a domicili, i és que visita la canxa del Club Bàsquet Estudiantes Cartagena, un rival que acaba d'ascendre amb poca autoritat ofensiva, però, com sempre, visitar terres murcianes pot complicar un tant el partit. Es de Alejandro Mesa. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.